A tots, moltíssimes gràcies per la vostra imprescindible col·laboració. Un aplaudiment. Tercera edició de la mostra de lectures tradicionals. És un projecte que va començar inicialment com a concurs, vam fer 2 edicions i ara és una mostra, no té caràcter competitiu. És un projecte ambiciós perquè té diversos objectius. Un fonamental és fomentar la lectura en valencià en veu alta. L'altre també és recuperar alguna història d'algun personatge, alguna història que se conega, i en aquest sentit esta és la tercera història que recuperem. Anteriorment vam recuperar un conte que ens va contar Pura Andrés, més coneguda per Doña Purita. Després vam relatar la història quan era jove allà en Herbers de Miquel Vilalta, el nostre estimat extresorer, i ara tenim la història de Josep Calduc, fundador del Vila-real, un apotecari, l'apotecari que estimava el futbol, és així com es diu. Jo he utilitzat llapis i colorins de tota la vida, perquè jo no he fet moltes coses i m'he inspirat en l'abuelo. Ja van en detalls d'ell i coses que jo sé de sempre, com han viscut sempre nosaltres en parts de casa. I això és el que jo he fet, i en tot el carinyo del món. Jo com me van donar el guió, el text, vaig agarrar més bé la segona part i vaig elegir algunes escenes de la seva vida, quan estava a la farmàcia, quan estava pensant en fer-lo del futbol, i ho vaig il·lustrar tipus historieta, tipus còmic. Vaig fer unes vinyetes en tinta i un poc de color en aquarel·la, però molt senzill. I a banda d'això, la portada era un quadre que jo ja tenia fet, un quadre sobre m'abuelo, solapant-li una imatge del futbol, i ho vaig aprofitar per fer la portada del llibret. Me pareix una cosa meravellosa, perquè ens ha donat vida a nosaltres i al papà que ja no està. I el cuento està perfecte, per xiquets i per majors que no saben la vida de mon pare. La història se basa sobretot en el testimoni de les filles de Calduc, tant de Glòria com de Delfina, que ens van contar moltes coses. Són dues dones ja en una edat de 93-96 anys, que tenen molta memòria, encara que t'ho conten d'una forma desordenada. La meva feina va ser ordenar un poc, completar-ho en bibliografia i constatar les dades que elles diuen de memòria.
i a partir d'ahir, com jo tenia molta documentació, al final ho vaig publicar en permís de socarrats en la revista Font, i a partir del que vaig publicar en la revista Font vam fer el conte i adaptat en un llenguatge més per als xiquets, perquè Calduc no solament el fundador del Vila-real, era farmacèutic, era un home que va portar la ràdio a Vila-real, moltíssims esports com el bàsquet, el tennis, tota classe del ciclisme sobretot, era un gran expert en sarsueles, també cantava, era un senyor que te feia de tot, diguem com si fos un humanista del Renaixement, i per tant és un personatge molt interessant, no solament per als xiquets, sinó per a tots els ciutadans de Vila-real, perquè és per a mi un il·lustre vilarrodenc. Voldria haver portat tota una banda, però jo m'ho faré a soles. Aleshores, tinc, en este cas no és un guitarró, és un ukelele, i vaig a fer ús de la instrumentalització vocalística. Com que soc del poble del costat, Castelló, diuen que Castelló de la Plana, utilitzaré una tècnica que fa així anar. El garrotant, a la vora del Millars. El garrotant, a la vora del Millars. Repetim, el garrotín, a la vora, i després repetim, el garrotant, a la vora del Madrigal. I sona així. El garrotant, a la vora del Millars. El garrotant, a la vora del Madrigal. Lo garrotín ve de Lleida, de les colles de gitanos, i així en Villarreal el cantem també nosaltres. Primer any del segle XX, Villarreal, plaça Major, en la casa hostal del rei va néixer Josep Calduc. Agarrotant, a la vora del Millars. Agarrotant, a la vora del Madrigal. Fill de Leo Cricial Mela i de Vicent Calduc, a la rebotiga es feia l'ungüent de Vila-real. Suavina, ser fill d'un apotecari per a Josep i Manuel era conèixer les plantes i aprendre dels remeis. Agarrotant, a la vora del Millars. Agarrotant, a la vora del Madrigal. A l'escola del Campanar i amb els companys a la plaça, al frontó i al sambori, a la trompa, a la corda i boli. Per anar al riu Millars cal saber nadar molt bé, a l'assut, al canyar o a la penya del barco voltat. Agarrotant, a la vora del Millars. Agarrotant, a la vora del Madrigal. A l'edat dels 17 anys va anar-se'n a Barcelona per a fer-se farmacèutic i aprendre cosa bona. Va cartejar-se amb Albert Einstein i era amic d'Enric Zamora. Entre pèlicos i culers era feliç a Barcelona. Agarrotant, a la vora del Millars. Agarrotant, a la vora del Madrigal. En l'any 1920, ja amb els estudis acabats, va tornar a la farmàcia, va tornar a Vila-real. Vinga, agarrotant, a la vora del Millars. Agarrotant, a la vora del Madrigal. El jove Josep Calduc era un enamorat del futbol i els esports, ple de vida i vitalitat. Per promoure la salut va comprar 10 fanecaes per a jugar al futbol al futur camp del Madrigal. Ajudeu-me! Agarrotant, a la vora del Millars. Agarrotant, a la vora del Madrigal.
al 1925 va casar-se amb Delfina, naixen els seus 4 fills per goig de tota la família. Visca Calduc Arrufar! I pel que fa al futbol, la primera data important va ser quan el Vila-real fou campió en primera regional, 1935. Agarrotant a la vora del Millars, agarrotant a la vora del Madrigal. I al 1936, amb la Guerra Civil, tota eixa prosperitat va acabar-se en un instant. Va estar en la presó en condicions lamentables, alleugeria els patiments amb les plantes i moltes ganes. Agarrotant a la vora del Millars, agarrotant a la vora del Madrigal. Amb Manuel feia excursions, conversador i sociable, i amb el cotxe sempre anava de Castelló a la Vall d'Usso a veure sarsuela. En els anys de la postguerra va seguir lligat a l'esport, promovent la bicicleta, el bàsquet i el tenisbol. Agarrotant a la vora del Millars, agarrotant a la vora del Madrigal. Tenien la tribuna una llotgeta al Madrigal, feu gaudir amb els amics veient el Villarreal. Amb 96 anys d'edat, Josep ens va deixar just 2 anys abans que despegara el Vila-real. Agarrotant a la vora del Millars, agarrotant a la vora de Vila-real. A la Lliga, a la Copa i també per tota Europa, Villarreal, club de futbol, ara és part del seu llegat. Il·lustre i científic, farmacèutic intel·lectual, va lluitar per promoure l'esport a Vila-real. Agarrotant a la vora, Llars, agarrotant a la vora de Villarreal. Josep Calduc, açò va per tu, Delfina i Glòria, el llibre és realitat. Socarrats, agarrotant a la vora del Millars, agarrotant a la vora del Madrigal. Gràcies. Espere, confie i desitge que esta nit somieu amb l'apotecari que estimava el futbol. Així queda un llegat en format de llibre per a tindre'l sempre present. Allò que estava en el cap, en el cor de Delfina i de Glòria, gràcies a Toni Pitarch, s'ha fet realitat. No sols a ells, sinó a tots els que a través de la lectura feu que una narració tant del poble quede dins nostre. Ens emportem més que un llibre, ens emportem més que una història, ens emportem una part del nostre poble feta patrimoni en format de llibre. Moltíssimes gràcies.